carrers de Mallorca són avui plens de símbols de lluita. D'una lluita que ve de temps enrere, d'un fil que es perd en la història. Tal com avui, fa 300 anys, l'anhel d'aquesta lluita era la llibertat, i a través d'ella es varen teixir uns llaços de complicitat capaços d'arribar fins a la darrera de les conseqüències, la mort. Aquesta és la lluita que han volgut silenciar. Aquesta és la història que han volgut esborrar. La història de 3 segles de resistència mallorquina, 3 segles de resistència catalana. La presència dels mallorquins en el setge i fins a la darrera conseqüència va ser importantíssima, perquè des del primer moment que la coincidència de lo que eren les terres de Sant Irene d'Aragó se plantaren contra l'intent de posar en Felip V com a rei d'Espanya i optaren per l'opció de defensar en Carles d'Àustria, hi va haver una interrelació permanent i Mallorca va ser subministradora de l'avituallament de Barcelona durant tot el setge i de manera intensa entre 1713 i el setembre de 1714. En el setge de Barcelona, que és un setge que dura 13 mesos, entre juliol de 1713 i setembre de 1714, que és un setge que el protagonitzen de forma més o menys permanent perquè van sent substituïts, quan és necessari, uns 40.000 soldats borbònics per una ciutat que té uns 35.000 habitants, per entendre'ns, que és un setge en el qual aquests 40.000 soldats borbònics llencen unes 30.000 bombes sobre la ciutat de Barcelona, per tant gairebé una bomba per habitant. És un setge en el qual el bloqueig naval juga un paper molt important. Bloqueig naval protagonitzat fonamentalment per la flota francesa. En gran mesura, el paper dels mallorquins i dels illencs en general serà molt rellevant a l'hora d'enviar subministres que són estratègics per a la resistència de la ciutat de Barcelona. Des que el març de 1713 a Mallorca hi va haver com a virrei el marquès de Rubí, que havia estat capità de la coronela de Barcelona, quan arriba a Mallorca el primer que fa és crear l'exèrcit de la coronela de Palma i va ser la persona que va proveir d'avituallament, de pólvora, de farina, de menjar, fins en el punt que quan arribaven les barques a Barcelona, que moltes vegades havien d'esquivar setge de les naus que hi havia felipistes, que estaven també a davant la ciutat, la gent de Barcelona deia ja arriba el rebost de Mallorca. El sofre que és indispensable per fer pólvora. Els barcelonins poden fer carbó i poden rascar el nitrat per exemple, de les parets de les cases per fer la pólvora, però necessiten sofre que no es pot fer dintre de la ciutat assetjada i les barques mallorquines juguen un paper molt important en aquest sentit. Sovint aprofitant les nits sense lluna, les nits més fosques o nits de tempesta en el qual els vaixells francesos i espanyols tenen més dificultats per mantenir un bloqueig efectiu i per tant els mallorquins juguen un paper important. També hi haurà mallorquins en la defensa de la muralla, a vegades vinculats en les tropes, sobretot d'artilleria. Tots els pobles de Mallorca, costaners, estan més o manco a una llegua de distància de la costa. Una llegua és el camí que se pot fer en una hora. I els temps que se donaven a vistes a talaies fins que l'escamot pirata eventualment arribaven a Espalda, tenien una hora la milícia local per organitzar-se i sortir-los a camí. I clar, la xarxa de talaies que hi havia entorn de tota l'illa, manco entre la calobra i el barcull, que ja no hi pot desembarcar ningú, no hi ha res, tots tenien molta pràctica amb emprar els canons. I és per això que els artillers mallorquins, que a més hi havia una acadèmia d'artilleria, se consideraven els millors d'Europa. Molts d'ells combaten a les ordres d'un general valencià, que és el general Basset, que és el sotscomandant en cap de la defensa de Barcelona just per sota del general Villarroel, perquè Basset és el general responsable d'artilleria i de fortificacions i els mallorquins en molts casos tenen bona fama com a artillers. Més de 300 artillers mallorquins
arriben a Barcelona per defensar la ciutat. I varen ser cabdals a la defensa del bastió de Santa Clara, que va ser una de les batalles d'agost del 1714, que se varen guanyar, que les tropes felipistes varen haver de recular i partir, i va ser gràcies a la intervenció dels mallorquins. Quan se van acostar les tropes borbòniques per atacar Barcelona, els artillers van dir, mentre siguem una proporció de 3 a 5, nosaltres els mantindrem a ratxar. Llavors van dur molt més canons, però van fer verdaders desastres. Fins i tot van inventar una espoleta retardada que disparava la magrana i en lloc de caure i explotar, no, explotava a l'aire. I així la metralla feia desastres entre els borbònics. Molts d'ells, com és obvi, varen morir i, per tant, en el fossar de les Moreres, una cosa que s'ha sabut és que en el fossar de les Moreres hi ha sang mallorquina, hi ha sang, sobretot, de falanitxers, d'alcudiencs i de ciutadans, que eren bàsicament els que proveïen les barques del Bou i la majoria d'artillers que varen venir aquí a defensar i morir en Barcelona. Però la guerra no s'acabà l'11 de setembre de 1714 a Barcelona. Mallorca encara resistia. El Gran i General Consell era el màxim òrgan polític-administratiu del Regne de Mallorca, format per membres de tots els estaments de la societat i inspirat en el principi democràtic d'aprovació per majories. I en aquell moment les majories estaven a favor del bàndol ostracista, sobretot entre les classes populars. Això havia precipitat la rendició dels borbònics anys abans, el 1706, i l'entrada dels pagesos a la ciutat a crits de visca Carles III, mort als botiflers. El Regne de Mallorca tradicionalment no havia tingut un sistema de corts propi i per tant tampoc no havia tingut un sistema constitucional propi i per tant era un regne amb algunes particularitats respecte als altres territoris que formaven part d'aquella corona d'Aragó. Tot i aquesta autonomia del Regne de Mallorca, hi havia un fet que ningú qüestionava, ni el propi Felip V, quan el 1702 jurava respecte a una Constitució catalana que deia això. Para los beneficios de la ciudadanía no hay distinción entre catalanes y mallorquines. Para el ejercicio de los derechos políticos con referencia a la ciudadanía, a más de la calidad de ciudadano catalán, requiérense la de ser mayor de edad o jefe de familia y tener su domicilio en Cataluña o Mallorca de una manera constante y cierta, en defecto de lo cual bastarà la possessió en el territori de dominio o baronies. Però els vincles comercials també eren molt forts. L'oli mallorquí era exportat a ports tan importants com Londres, Amsterdam i Rotterdam, i en aquest procés el de Barcelona hi jugava un paper molt important. La Mediterrània en aquell temps havia perdut, ja no era el centre del món, el centre de gravetat de les relacions comercials, s'havia transferit cap a l'Atlàntic, amb la particularitat que la corona d'Aragó no va estar autoritzada a negociar amb Amèrica fins molt més tard, fins a de Carles III, 1770, pam enrere. Però què passava? Que la corona d'Aragó, sobretot la façana mediterrània, Catalunya, València i, naturalment, les Balears, negociava moltíssim amb Flandes i amb Anglaterra. L'intercanvi central és l'intercanvi d'aiguardent català a canvi de blat, arengades i bacallà, blat que ve de les terres al voltant del Bàltic, arengades del Mar del Nord i bacallà de l'Atlàntic Nord, que venen cap a Catalunya i que en part també passen o reboten cap al Regne de Mallorca. D'aquí els vincles creixents, tant des d'un punt de vista polític, el parlamentarisme, les constitucions, etc., com des d'un punt de vista econòmic, els intercanvis comercials amb anglesos i holandesos i les simpaties de la majoria dels mallorquins, dels ibicencs, dels menorquins, dels principatins, cap a la causa aliada a la Guerra de Successió. Hi ha moltes de raons que expliquen que l'ajuda aquesta entre uns i els altres se produís. La primera és la connexió que hi havia hagut històricament, sempre, entre els distints regnes de la corona d'Aragó que ens unien per llaços d'història, de llengua, de cultura. I hi ha un fet que és important, que és aquest del marquès de Rubí. En Rubí Boixadors era de Barcelona. Quan arriba el virrei nou a Mallorca, òbviament, hi ha un enfortiment d'aquests llaços. Una vegada caiguda Barcelona, tots els esforços se centren en la defensa del Regne de Mallorca. Tan important era mantenir Mallorca com a bastió austracista que alguns dels militars més destacats agafen vaixell rumb al sud. A les illes, la resistència continua. No
només Barcelona rep ajuda per part dels mallorquins durant el setge, sinó que Barcelona sacrifica algun dels seus millors regiments per anar a ajudar Mallorca, que està sota l'amenaça d'un desembarcament borbònic. I, per tant, fins i tot en aquella Barcelona assetjada, desesperada, tan necessitada de soldats, Barcelona renuncia a alguns dels seus defensors per anar a protegir la illa de Mallorca. Quan finalment Barcelona cau definitivament, l'11 de setembre de 1714, Mallorca resistirà encara un any més. I, de fet, hi haurà molts principatins que, just abans de la capitulació de Barcelona, o després de la capitulació de Barcelona, o fins i tot uns quants mesos després de la capitulació, com per exemple el general Moragues, passaran o intentaran passar a Mallorca per col·laborar en la defensa de la illa en contra dels borbònics. Quan cau Barcelona, 1714, setembre, tothom se pensava que a Mallorca claudicarien els 2 segons, que ja no hi havia res a fer. I no va ser així. Al contrari, el marquès de Rubí se reforça i manté la posició de defensar a l'illa davant els felipistes. El mes d'octubre, Felip V envia en el marquès de Rubí un emissari, el capità Pastrana, que li ofereix 100.000 ducats d'or a ell si rendeix l'illa. I el marquès de Rubí diu que no. I no només això, sinó que diu que està en contacte amb les tropes angleses que eren a Menorca. Això els va fer dubtar. Aquí tenim un falconet, que ja té un efecte molt especial en aquesta arma, perquè és la que va emprar Guillem Riera, que és un dels grans herois desconeguts de la nostra història. Guillem Riera era talaer, estava a la torre del Serral dels Falcons, a l'Esport de Manacor, ara li diuen Porto Cristo, però aquest nom és molt posterior, molt posterior. Aleshores li havien dit, ei, estem en guerra, que no s'acosti ningú aquí, i tu ja saps el que has de fer si venen els dolents. Ja, molt bé. No res, la cort sabeu que s'està acostant l'armada borbònica dirigida pel cavaller d'Asfeld, el que havia cremat Xàtiva. I un dematí, en Guillem Riera, devia ser a començament d'abril de 1715, s'aixeca de matí, se'n va, i diu, buf, quin nigolarro que hi ha a la banda de Cabrera. Va, un nigol més raro, però no era un nigol, era la flota borbònica que s'acostava. 3 grans vaixells, que no havia vist de tan grossos mai, carregats de pals i de veles, que s'acostaven i va sonar el corn, allò que feien, sonar el corn en senyal d'alarma, com a avís per avisar els maulets. Hi van anar 30 persones, 30 voluntaris mallorquins, que amb ballestes i arquebussos van començar a disparar en aquells 3 vaixells que s'havien presentat. Aquell vaixell havien amollat unes lanxes, unes barques, i els soldats francesos anaven davallant ja per intentar el desembarcament. Sembla que eren més de 300. Aquells anaven costejant, cercant un bon lloc per desembarcar, si ja s'ho tenien estudiat, evidentment, i s'aturen davant el port de Manacor i desembarquen 3 baleneres amb 100 homes cada una. I què va fer ell? Molt de nosaltres, per ventura, arrencadien a córrer, però ell no, va agafar el canonet, el va carregar. Mireu això és com un albercoc, una bala com un albercoc. I era com aquests, perquè això se deien falconets, que se podien manejar amb una sola mà, i per una talaia, on només hi havia un torrer o 2, era suficient. El carrega en sopes que ell ja sabia, ja tenien preparades uns cartutxos de paper o de tela, posa la bala, l'ataca, apunta i dispara. Pum! Va tenir l'encert d'esfondrar una de les barques aquestes. Les tropes franceses se feren por, no van saber molt bé amb quina resistència topaven, perquè aquells 30 homes no s'aturaven de disparar en les ballestes i els arquebussos i els trabucs, i van tornar a embarcar-se i se'n van anar. El drama d'aquests dies, que l'heroi va morir. I aquell no se n'anava i aquell vinga a carregar, apuntar, disparar, carregar, apuntar, disparar, fins que el falconet, que era molt vell ja, i mai havia disparat tantes vegades seguides, va rebentar. I el Guillem Riera va morir per resultes de l'explosió. Però, mentrestant, els borbònics van haver de continuar fins a Cala Figuera i Cala Llonga. El mateix mes, a Barcelona executaven el general Moragues, que el general Moragues el varen penjar en el cap dins una gàbia a la porta del mar de Barcelona, i, curiosament, que això són les contradiccions, la sentència
l'acusava d'intentar fugir a Mallorca. Bé, no és vera, no intentava fugir a Mallorca. Si hagués volgut fugir, hagués anat a Àustria, com tant d'altres que havien fugit en Carrasclet i tant d'altres s'havien anat a Àustria. Si ell hagués volgut fugir, s'hagués anat a Àustria. Per què anava a Mallorca? Perquè anava a defensar Mallorca en el costat dels mallorquins que encara resistien. I, com diu la sentència, que això es posa la pell de galina, vigilat de nit, perquè no parli. I a la fi se presenten davant Palma. Quan estaven per davant el pont d'Inca, l'hospital de Sant Llatzet, ja li van començar a disparar, bam, els canons. I que eren, aquests no serà tan fàcil com molt havien dit. Nosaltres veníem a Mallorca de vacances, ens venien comptat. Surt la cavalleria de Palma i els van fer recular fins més enllà del Torrent Gros. Bé, a poc a poc se van organitzant, s'acosten més i més, i en Dasfeld i el seu estat major se van instal·lar a la possessió de Son Fortesa. Un dematí, un dia, en Dasfeld havia estat despatxant les defenses, anant amunt i avall, i hi havia un artiller a les murades que el seguia a la llarga vista. Aquest dos a bandarra gros, perquè tot el seguici que duia, tots aquells uniformes tan vistosos, i veu que se fiquen a dins la possessió sense les trompetes que tocaven feixina a hora de dinar. Mira les fogueres del camp dels borbonis, hi havia una mica neva de vent de llevant. L'aire no està molt humit. I va calcular amb tal precisió la càrrega, després de la bala, després de pol·lura que hi havia de portar, l'angle, que va graduar amb un instrument que vora mare, apunta, dispara, la bala surt tota brunzent i va caure a damunt la taula on estava dinant en Dasfeld. La modesta tropa del marquès de Rubí, les milícies austracistes mallorquines, no poden fer front als 404 vaixells, 40 batallons d'infanteria i 48 més de cavalleria, que aplegaven uns 30.000 soldats i 3.000 cavalls borbònics. Els prop de 400 canons que les tropes de Felip V desembarquen a l'illa durant el setge anulen per complet els reconeguts artillers mallorquins. L'11 de juliol de 1715 es lliuren les claus de ciutat al capità borbònic Jean-François Dasfeld per evitar la massacre i els saquejos. Mallorca cau derrotada. Era un poc absurda la resistència de Mallorca. Sols era allò de fer honor a la paraula donada. Li havien jurat fidelitat a ell i la gent en aquell temps tenia paraula. Hi haurà intents per part d'eivissencs, de formenterencs, de mallorquins, de negociar amb els britànics la incorporació del conjunt de les illes a la corona britànica o almenys a passar sota protecció britànica, assemblant-se o prenent com a exemple el cas menorquí. I per tant hi haurà sempre aquest record de les llibertats perdudes, de la defensa de la llengua, que ha estat prohibida en l'ús públic, que està perseguida pels ocupants borbònics, la defensa de les institucions, la defensa dels interessos econòmics, dels vincles comercials amb anglesos i holandesos, que mantindrà viu el sentiment de la mallorquinitat enfront d'aquests ocupants que es comporten molt sovint com uns enemics de la terra. Comencen aleshores 300 anys de represàlies contra els rebels i les seves llibertats. Els territoris de la Corona d'Aragó perden les seves garanties constitucionals y pasan a ser simples provincias de Castella. Las causas en la Real Audiencia se sustanciarán en lengua castellana. Se ponga el mayor cuidado en introducir la lengua castellana, a cuyo fin dará providencias más templadas y disimuladas para que se note el efecto sin que se note el cuidado. Però Felip V sap quina és la verdadera batalla a guanyar i dona ordres clares. És important remarcar també la creació de la figura de l'intendent d'Hisenda i Guerra, que és la persona encarregada de que una important quantitat d'impostos que abans que se llenaven a Mallorca, lògicament, i que quedaven aquí, vagin a Madrid i no tornin. Per exemple, 3 impostos molt importants, com eren les salines, les aduanes, els drets d'aduanes i l'impost sobre el tabac. Aquests 3 impostos, justament, acabada l'annexió de Reina de Mallorca a la monarquia borbònica, suposen el 75% del volum recaptatori de tota la illa. Són dobbers que surten de Mallorca i no tornen.
Pocs anys més tard, el règim borbònic implanta un impost sobre l'aiguardent, una beguda que, donada l'escassetat d'aliments, la pagesia comença a consumir més. Així es queixaven els síndics de la part forana a l'intendent d'Hisenda i Guerra. Los jornaleros que trabajan en la tierra son muy pobres y los jornales que ganan son muy cortos, porque aquí, en los años regulares, apenas queda ganancia alguna para los labradores, y suplía la pequeñez del jornal una corta porción de aguardiente que los días de trabajo les daban, con cuyos servicios se cobraban las fuerzas y suplían la falta de debilidad de los alimentos de que viven, pues estos se reducen comúnmente a sopas de pan con algún aceite y algunas hierbas o legumbres, porque jamás alcanzan sus posibles a comer carne ni otra sustancia. Se instal·la una guarnició militar, la finalitat de la qual se diu vigilar per l'ordre. El manteniment d'aquesta tropa, l'allotjament d'aquesta tropa l'han de pagar els mallorquins. En resum, l'any 1758, tenim dades molt concretes, la suma d'aquests impostos que abans eren gestionats a dins el regne i que els seus dobbers revertien a dins el regne i ara marxen i no tornen, és de 317.000 lliures. Això vol dir que en el curt període de 43 anys la recaptació de la monarquia borbònica s'ha multiplicat per 4. El segle XIX també comença amb mals averanys per als mallorquins. S'instaura un nou impost, el del vi que un segle enrere s'exportava al nord d'Europa, que suposa 63.000 lliures cada any. Aquest impost és superior en el valor intrínsec de la indústria vinícola mallorquina, de manera que, amb el temps, molts de pagesos el que fan és deixar de conrear la vinya. Però probablement és que alça més els ànims de la població mallorquina el impost del segell, o sigui, l'obligació de pagar o d'utilitzar paper segellat per l'Estat a tot tipus de transacció, comercial o oficial. Aquesta és la glosa popular que es va dedicar al ministre d'Hisenda arran de l'impost del segell. Manda el señor Salazar, con un decreto aprobado, que nadie sea osado en la calle cagar sin tener para limpiar el culo papel sellado. Arriba un moment, a principis del segle XIX, que la corona demana ajuda a l'Església perquè els mallorquins compleixin fidelment les seves obligacions fiscals. Autoritats de l'Església, tan conegudes com el bisbe Nadal, pregaven així obediència als illencs, que eren cada vegada més a prop d'acabar la paciència. El debido respeto a nuestro Rey y Señor y a todos los que ejercen parte de la real autoridad. Ruego mantenga al pueblo un ejemplo de docilidad y exactitud con que beben y están en conciencia gravísimamente obligados a pagar gabelas, tributos, derechos e impuestos que tiene a bien su majestad exigir de nosotros. La realitat és que durant el segle XIX se dona molt de contraband de tabac perquè hi ha moltes famílies mallorquines que no tenen altra manera de sobreviure. I el contraband se fa des de Menorca. Per això abunden els decrets de representants de la monarquia borbònica sancionant, amenaçant amb penes greus sobre els contrabandistes. També hem de dir que el 1845, i ja quasi per acabar, se donen tota una sèrie de balots i revoltes tant a Palma com a les viles degut a nous impostos com són l'impost sobre la indústria i el comerç i l'impost anomenat del inquilinato, que vol dir simplement que tot aquell que llogava un habitatge, una casa, etc., també havia de pagar una taxa. 1715 era l'any zero d'una era d'imposicions per decret. Cartes al rei demanant la restitució de les lleis de la Corona d'Aragó. La lluita per la industrialització. Dictadures i esperances frustrades. Però 3 segles després de la desfeta i després de tants anys de sistema borbònic, queda cap esperança de recuperar i actualitzar les institucions? Hi ha molts episodis d'aquest intent d'unitat. El pacte de Tortosa, en el segle XIX,
ja va ser un intent de posar en comú, i varen participar valencians, mallorquins, naturalment gent del continent, de la Catalunya Nord, de Barcelona, va ser un intent de posar en comú una sèrie de coses. Quan durant el període republicà es planteja la possibilitat de que les illes tinguin un estatut d'autonomia, els menorquins insinuen la possibilitat d'acollir-se sota l'empara de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, diguem-ne, no? Mira, hi ha un autor, un historiador gironí, que ja va morir mentrestant, a mitjans segle passat, Alexandre Deulofeu, que va estudiar tots els imperis del món, tots els imperis de la història. Sap que tots tenen aquesta forma. Expansió, decadència, segona expansió i decadència lenta, fins a l'extinció. Molt bé, tots. Fins i tot l'imperi moscovita va dir en 1991 desapareixerà. Es va equivocar 2 anys, va ser el 89, en la caiguda del mur de Berlín. Segons les teories de Deulofeu, al voltant de l'any 2029, Espanya quedaria dividida en diversos estats. Si fos així, com serien aquests nous estats? És evident que els vincles són molt intensos, des d'un punt de vista històric, cultural, lingüístic, però també econòmic, models econòmics que tenen molts lligams, a vegades en allò més bo i a vegades en allò que no és tan bo, potser en el turisme, en molts elements compartits, no? I per tant seran els mallorquins, els ibicencs i els menorquins els que decidiran quin és el vincle que volen tenir a Catalunya. Ens falta posar en comú moltes de coses per convergir. Hi ha hagut molt d'intents, s'ha dit que cadascú faci l'edifici des de casa seva com en clau de volta, ja coincidirem en la clau de volta, però és que això és molt difícil. Un arquitecte mai diria a 4 persones distintes que cadascú faci la seva clau de volta, perquè llavors se topen o no se topen. Per tant, convendria posar-se d'acord i fer-ho d'una forma unitària. Per fer-ho d'una forma unitària jo crec que la solució, la meva interpretació, és una opinió molt personal, és que això hauria de partir de la societat civil. En el futur veurem què és el que passa. És evident que el conjunt dels països catalans són el nostre àmbit nacional compartit, amb una llengua, amb una cultura, amb una tradició històrica i també amb una projecció de futur en comú. I al mateix temps també és evident que són realitats prou diferenciades com perquè tinguin ritmes de concreció de les seves aspiracions i dels seus projectes polítics, econòmics i socials diferents. Però això, avui per avui, aquí a Mallorca es veu com un objectiu bastant llunyà, a no ser que les properes generacions tinguin la capacitat i el coratge de reivindicar allò que surt d'aquí i no torna. Nosaltres, des del Principat de Catalunya, doncs estarem encantats de compartir quantes més coses millor i no només amb els mallorquins, amb els menorquins i els ibicencs, sinó amb el conjunt dels països catalans i també amb el conjunt del món. Diu això, herois de Mallorca, herois catalans, que en les hores greus us dareu les mans, jo us tinc en ma vida de guia i de llum. I jo crec que en això, si tenim aquests referents, que la història en va plena, i són capaços de tornar a reprendre i tornar a germanar-nos, jo crec que tenim un futur per endavant extraordinari. Nosaltres som gent democràtica, som gent pacífica, som gent de la cultura de l'entesa, del diàleg, nosaltres no som d'altra cultura. L'anomenada primavera mallorquina sembla florir per les viles illenques. La llengua, la cultura, les relacions de cada dia i també l'economia són la millor descripció de cada poble. Només el temps i cadascun de nosaltres cada dia marcarà el rumb d'allò que haguem de ser.